check. Buy a jumbo check. It wasn't easy, but nothing is. No. Hola a tots i benvinguts a un nou videotutorial. Estem en Història Contemporània per a quart de l'ESO, en el tema número 8, que fa referència al període d'entreguerres. A continuació, durant el següent vídeo, tractarem i analitzaríem la Unió Soviètica durant la dictadura stalinista, ja que la Revolució Russa, en 1917, construí un nou estat socialista, l'URSS, que esdevingué un règim polític totalitari amb Stalin al poder. D'entrada, els anys 20 soviètics foren altament convulsos. A nivell intern es lliurà allò que coneixem com la lluita pel poder dels anys 20, al si del PQS, on Trotsky i Stalin es disputaren la successió de Lenin. El primer advocà per exportar la revolució i provocar-la en altres països, i per la seva part Stalin proposava la construcció del socialisme en un sol país amb l'URSS com a bressol de les futures revolucions. En definitiva, una lluita pel poder que se saldà amb la victòria final del segon, qui controlà l'aparell del partit completament a partir del 1927 i que suposa el seu lideratge fins a la seva mort el 1953. Trotsky, deportat a Sibèria i després exiliat a Mèxic, fou finalment assassinat per un agent stalinista, Ramon Mercader, català, al 1940. Tot seguit, la política stalinista imposa una economia i societat col·lectivista amb el propòsit de fer créixer l'URSS com a potència industrial. Les premisses foren les següents: la planificació de l'economia dirigida per l'Estat a través dels plans quinquennals per organitzar la producció agrícola i industrial, l'abolició de la propietat privada i la nacionalització de sectors estratègics com per exemple la banca, el transport o les energies, la col·lectivització forçosa de l'agricultura en cooperatives, els polios gestionats pels propis llauradors i els sòvios, grans propietaris de gestió estatal, i el desenvolupament de la indústria com a motor del creixement. Es donà prioritat a la indústria pesada, motiu pel qual la producció de béns de consum es veié minvada i bona part de les necessitats de la població no foren cobertes. Doncs bé, en aquest context, com imposar el seu poder absolut a Stalin? En primer lloc, a través del partit, que dirigia i controlava tots els òrgans de govern i institucions i que supeditava aquest. Després, mitjançant la repressió de l'oposició, acusant-la de ser enemiga del socialisme. A partir del 1929 s'instituïren els gulags, una xarxa de camps de presoners on es recloïen els opositors al règim forçats a treballar, i endemés amb les anomenades i tristament cèlebres purgues stalinistes o processos de Moscou entre 1936 i 1938, on depuraren el partit amb l'empresonament, la deportació o l'execució de qualsevol besllum de dissidència. Darrerament, el culte a la figura del dictador, el culte a la figura Stalin, a través dels mitjans de propaganda del partit, ajudaren a crear una figura d'un superlíder que comandava amb mà de ferro la Unió Soviètica. Bé, fins així el nostre videotutorial d'avui. Espero que us hagi servit d'ajuda i ens veiem al pròxim.